Hola, pues ahí ens va parar els Mossos d'Esquadra i ens van posar una multa perquè anava jo i la meva parella, que estem al carrer vivint, i ens van posar una multa de 600 euros. I clar, com vivim al carrer tampoc no la podem pagar. I estem molt putejats perquè al carrer no t'ajuden en res. No donen explicacions, ni et diuen llocs de dormir, ni res de res. ¿Y qué va a pasar en Gràcia? No sé, esta mañana ha sido. Ah. Vale. Avui estàvem a Gràcia, en un parc, bueno, en un banc sentats, i ha baixat un veí amb un gos i ens ha dit que ens anava a denunciar perquè érem diferents, ens han dit. I ens ha dit que tocaria els Mossos i ens hem agafat i ens hem anat perquè no es posin una altra multa. I com us sentís? Fets una merda. Som invisibles. Àrea d'intercanvi Poble Sec. Primera parada. Viladomat, Matxo. Que diga a la policía.